10 de novembre, estem a punt de calçar-nos els esquís a la que serà la segona obertura més primerenca de la història de Masella. A més, serà una temporada molt especial perquè, a part de que la comencem molt d'hora, Masella celebra el seu 50è aniversari. A partir d'avui, l'estació romandrà oberta ininterrompudament, avui només com a Oriola, però demà podrem esquiar des del Cap del Bosc fins a Pla de Masella. Us desitgem a tots una boníssima temporada 2017-2018 i comencem! Call me back to you, just 'cause I want you to. Oh, don't you be so rude. Seems so far away. Won't you just come play? Heu fet alguna baixada ja? Una baixada, Què sí. tal? Bé, molt bé, fantàstic. Sí, no, molt bona neu. Súper bien, bien, fantástico. Es el cumpleaños de una de mi amiga, no podíamos celebrar mejor.